día los enanos se rebelarán contra Gulliver. Todos los hombres de corazón diminuto, armados con palos y con hoces, asaltarán al único gigante con sus pequeños... Personatge de circ, bufó, 8 lletres. Con su rabia de nanos afeitados y miopes. De sempre, no, les preguntes que et fan, que si són històries autobiogràfiques, les que expliques. Sempre poses coses que t'han passat i sempre et bases en coses que has viscut moltes vegades. Però bé, no es pot dir que siguin coses autobiogràfiques absolutament. Sí, el que jo tendeixo és agafar coses que veig o coses que passen i d'alguna manera caricaturitzar-les, exagerar. I a vegades no tant, a vegades hi ha coses que passen de veritat que no fa falta quasi ni fer les caricatures, sinó que la vida a vegades, com diuen, supera la ficció, no? Però sí, sempre t'hi bases, no? No sé que no ho he fet mai, però que no sé que escriguis una història de ciència-ficció o alguna cosa així que ja sigui més difícil que t'hagi passat, no? Sempre hi ha una part d'un mateix. Escriure ha format part de la meva vida des de fa molt de temps, des que era un infant, pràcticament. Jo, bé, recordo ja a primària alguna redacció d'aquestes que et deia el professor, que està molt bé, i tampoc tu li veies, no t'havia costat gaire, per tant pensaves, bé, tampoc serà tant estar alfalegant gratuïtament. I després també, quan ja comences a escriure d'una manera més, no sé, més poètica, més intentant agradar ja a més gent, va ser quan vas a l'institut, que comences a tenir unes inquietuds o unes ganes de sobresortir, de que et vegin i lligar, i poder lligar més i coses d'aquestes. Que bé, a l'institut també els primers cursos també teníem una professora que em feia escriure redaccions i bé, al final tu escrivies i veies que al final sempre li agradaven, les feien llegir, coses d'aquestes, i al final sempre acabaves tu llegint aquelles animalades que escrivies o aquells ulls, i veies, bé, deu ser que la cosa va bé. I després ja arriba el moment, amb 17 anys, això, 16-17, que amb els companys de l'institut fas una revista literària amb moltes infos, no? I molta importància i molta transcendència, i vas publicant poemes allà, bastant patètics. Bastant d'hora, diguem, la possibilitat de publicar ja més en una editorial com Columna va ser quan l'any 89, crec que era, que sí que vaig guanyar el Premi Ciutat de Palma, jo tenia 22 anys. Realment em va ser una cosa bastant al·lucinant, no m'ho esperava, tu et presentaves amb ganes, però va ser bastant estrany i va ser molt gratificant. I bé, ja em va donar aquesta possibilitat de publicar. És cert que jo en aquella època tampoc no vaig... Suposo que podria haver aprofitat més aquesta oportunitat per intentar, no sé, dedicar-m'hi d'una manera, no sé, més professional o més continuada. Però bé, tampoc ja estava una mica encara que no m'enterava molt de com funcionaven les coses. I bé, vaig publicar aquest primer llibre i després vaig tardar uns anys a publicar el segon llibre, que era el primer llibre era Max, el segon era Breu Blues, que vaig publicar en l'Editorial Moll també, que és d'aquí de Palma, i n'havien passat, no ho sé, havien passat 5 anys bons. I bé, això tampoc no em vaig enganxar.
bé, en aquests anys vaig continuar, després vaig escriure un altre llibre que es diu, de narracions curtes, que diu L'altre Arnau, que vaig guanyar un premi de narrativa de l'Ajuntament de Calvià, i també me'l va publicar 17, l'editorial de Binissalem. I bé, després vaig decidir també fer una publicació en castellà que es diu Vidas de Santos, amb una editorial d'aquí, que diguem que és d'una part, diguem, més espanyolista, diguem, i a mi simplement em va semblar interessant aprofitar l'opció, no?, de poder escriure també en una altra llengua, en castellà. Tampoc no hi faig, vull dir, a l'hora d'escriure no ho vaig considerar una bandera política i vaig fer aquesta publicació. Bé, també és un llibret curt d'una narració també entretinguda i jo crec que divertida. I després ja vaig decidir, passats uns anys, això, anar cap a l'autoedició d'aquests dos darrers llibres que he fet. I una mica això, el que és l'escriptura, m'ha acompanyat tota la vida. I això, si tens una mica la tècnica, igual que al final potser acabes, no sé, a vegades, no sé, que t'arriba una multa i fins i tot és capaç de fer una redacció en termes jurídics. Tot el que és escriure és sempre interessant i és una manera d'investigar també diferents llenguatges i diferents maneres d'escriure, però clar que sempre a mi m'ha resultat interessant. De fet, quan estudiava la carrera sempre, tot i que m'agrada la literatura, era com a més interessant, com a més un tema quasi d'una investigació a vegades del tema de la llengua, de la lingüística, no?, de veure els temes de sintaxi i coses d'aquestes, tenien un cert misteri molt interessant per mi. I tot el que és la llengua crec que és apassionant en qualsevol llengua, no? I m'ha acompanyat tota la vida. Alguns dels títols poden considerar-se estranys, però bé, després suposo que quan llegeixes el llibre tenen un sentit. Sí, m'interessa que quan algú agafa el llibre i veu el títol almenys tingui una mica de curiositat o li interessi també per el que parla el títol. En un moment donat vaig decidir autoeditar-me, o sigui, agafar les coses que tenia escrites i publicar-les jo mateix, sense anar a una editorial. Bé, sense anar a una editorial el que vaig fer és per internet buscar la manera d'autoeditar i bé, vaig decidir, ficant per internet, buscant l'autoedició, em va aparèixer una editorial que el responsable d'aquesta editorial es deia A. Ribas, per tant vaig decidir que havia de ser aquell perquè coincidia amb la meva inicial i amb el meu llinatge i ho vaig considerar una orientació divina de la providència i vaig decidir posar-me en contacte i després tot va funcionar bé. I és una manera interessant d'editar-te perquè controles tot, des de les correccions, des de com és la portada, no sé, t'impliques en tot el procés, és molt interessant. Pot dir que en algunes dels meus llibres, sobretot algun que són més narracions que una història sencera, surten personatges i històries de tot tipus i bé, sobretot en aquells que són narracions curtes, el que fas és, pot venir una història o un personatge a qualsevol moment del dia, no? Bé, fins i tot quan dorms, no? Si tens algun somni, però bé, de qualsevol cosa que veus pel carrer, d'una relació estranya que facis dins del cervell entre una situació que veus a la televisió o una cançó que escoltes
i amb això bé, deixes anar la imaginació, no, la teva imaginació està així de desbocada i arribes a històries de personatges que a vegades no tenen res a veure, però si mires no ho sé, que hi hagi un fil dins tot el llibre, que no sé, per exemple en el llibre Casualitats, que una mica combinat el que és allò que passa casualment, veure que moltes vegades està causat per alguna cosa, no? I una mica juntar aquests dos conceptes i anar fent històries que hi tinguessin a veure. La literatura té una part important, no sé si li diria joc, sí és joc, però sobretot és de diversió, no? Tant com a lector com a l'hora d'escriure, jo no, ho he dit moltes vegades, no he entès mai que això que diuen del patiment a l'hora de la pàgina en blanc, no, jo si no tinc ganes d'escriure no escriuré, o si no em surt res no escriuré. Si escric, quan m'hi poso m'ho he de passar bé. I en aquest sentit sí, la part de diversió i de joc fins i tot també la pot tenir, sobretot en referències que pots fer o en frases que fas servir, o això, referències que saps que hi haurà part de gent que l'entendrà o gent més pròxima que sabrà que és una broma particular amb ells i que també ho fa servir i al final s'integra dins la història i vist des d'una persona que tampoc conegui aquest joc li trobarà altres coses interessants, no? Però sí és important que per mi que m'ho passi bé i que sigui divertit i entretingut escriure i llegir evidentment també. Durant molts anys, fins que no he estat gran, quan agafava un llibre jo tenia com sempre l'acabava, no? El llegia fins al final. A partir de certa edat, quan ja tornes més vell, ja si no realment no t'ho estàs passant bé i no li trobes interès, al final n'hi ha molts llibres que els he deixat sense acabar-los. No m'agrada, però sí, ha de ser una cosa divertida. En la situació actual, la solució, la via que una mica li queda és una revolució, una oposició a el que està passant. Jo estic pensant seriosament a començar a reclutar gent per muntar un grup guerriller a la Burgesa i estar allà i fer una mica de resistència al sistema. Podríem viure d'anar als restaurants de la zona i amb un import revolucionari menjar allà un bon bistec de carn i seria una possibilitat, no? Davant d'això que està passant.